És el llançament dels 12 morterets que han donat el tret de sortida als dies centrals de la Festa Major de Santa Maria de Cubelles. Un parell de jornades, la d'avui i demà, que concentraran la màxima activitat festiva del municipi. Després del llançament dels morterets, l'activitat d'aquest migdia s'ha traslladat, finalment, després que s'obrís la possibilitat de canviar-ne la ubicació per la previsió de pluja, als Jardins de Can Travé, espai que ha acollit la lectura del pregó. Una lectura a què ha precedit un pilar de benvinguda dels castellers del Foix. L'encarregat de pronunciar el pregó ha estat Amàlio Pérez, metge de família jubilat, després de més de 30 anys al servei de Cubelles i persona a qui ha triat la recent creada comissió del pregó, que va valorar les diferents propostes de les entitats de Cubelles. Durant la seva intervenció, Amàlio Pérez ha repassat la seva trajectòria professional al municipi, així com també anècdotes derivades de la seva feina. Canal Blau ha enregistrat íntegrament el pregó, que s'emetrà a 6:15 d'aquesta tarda. Tot seguit, la televisió comarcal oferirà també l'exhibició de balls populars de l'agrupació de Valls, un dels altres actes destacats de la Festa Major de Cubelles. La cercavila de balls populars, però, ha quedat de moment suspesa per la previsió de pluges intenses aquesta tarda. El ball de l'Empalmada d'aquesta nit i el concert i el ball del 15 d'agost amb la Meravella es traslladen al poliesportiu municipal. En qualsevol cas, però, els canvis que es puguin afegir els anunciarà l'Ajuntament de Cubelles a través de les seves xarxes socials.